Ja estan pràcticament enllestides les obres de reurbanització de l'espai situat a l'entorn dels carrers de Tir i Judea, a Sant Genís dels Agudells. Han estat 8 mesos de treballs per crear un nou espai d'estada enjardinat de 2.700 metres quadrats, amb escales i rampes per accedir-hi. També s'ha instal·lat nou enllumenat, mobiliari urbà i xarxa de rec. També s'ha creat un nou col·lector a carrer Tir per connectar-lo a la xarxa de clavegueram del carrer de Judea. Properament es descobrirà l'escultura que presideix l'espai i que es tracta de la figura d'un porc senglar. El cost de les obres ha estat de 850.000 euros.